5 i mig de la primera, Juventus 0, Barça 0, en més que una final. De fet, el partit del Ferencváros, amb tot el carinyo, no li interessava a ningú. Donarem a tornada, perquè mira, ja que fem la tornada, per descobrir on és Ferencváros. On cau? On és Ferenc? Hongria. És Ferenc en plan... Ferenc City? Ferenc City? Ferenc City, on és Ferenc City? Ara, poca broma. És Hongria, és Hongria. És Hongria, però... Però clar, sí. a Hongria cap a on, saps? Cap a l'est? Al Pirineu hongarès. A los Balcanes, allò? A veure. Hongria, Però jo t'ho estic buscant. Hongria, clar. Perquè... Barrio Ferencváros de Budapest. És un barri! Ah, és un barri! Has d'agafar el ferrocarril. Són de la ciutat, sí, són els sants. Exacte, és extra ràdio de Budapest. Dembélé amaga amb la seva cama esquerra, el xuta amb la dreta, gol! Gol! No m'ho puc creure! Però Osman, què coi acabes de fer? Osman Dembélé amaga amb cama esquerra, retalla cap a la dreta, se la posa a la dreta, el tio s'està hartant perquè no sap com collons l'ha fotut dins. El xut era una canonada, abans però la passada al canvi de joc de Messi. És deliciós, és de llibre, sembla un entrenament. Se la posava a l'esquerra fent-la del petitó Osman Dembélé, se l'ha canviat a la dreta, jo diria que ha rebotat en algú perquè no em puc creure que hagi sonat dintre tan net, i el golaç d'Ousmane Dembélé per posar l'1-0 inabastable per Szczęsny. Juventus 0, Barça 1. Quin tros de volar-lo i Koeman amb una cara que no sé. Celebrando gol. Está contento. Celebrando gol porque no creo yo que eso es normal. Yo estaba ya pensando qué hace Dembélé en el verde. Fora de joc, l'àrbitre que... Bueno. Molaria que el Barça estigués prenent una copa del seu alcohol, del Mackenzie. Del Macallan. Del Makeli aquest. No, tio, o sigui, no pot ser. Aquest tio és nascut a Holanda, però els pares ja t'ho dic jo que no, són d'allà. No, és negoci familiar. A veure, vaig a buscar... Tenia una destil·leria. Segur que es diuen Bergwijn. Espera, estic buscant, a veure. Si els pares de l'àrbitre tenen una destil·leria, ho estàs buscant. Padre del cielo. O sigui, davant aquest 0,1% de possibilitats, estàs buscant... És la porra de la porra. Ja és com la metaporra. Si té una... T'ho juro, agafo el matxeco i marxo, No, estic d'acord. Si té una destil·leria, la família d'aquests allò, m'aixeco i marxo. I això com ho busques al Google? No ho sé, o sigui, em posa... Padres... La UEFA igual ho posa. Posa que és de Curaçao. Wilmstad? Curaçao és un tipus d'alcohol. Països Bajos. Brasiler, Però Curaçao, però aquest tio no era holandès. Que sí, que està a Holanda, això. Curaçao és Holanda. Jo estic aprenent avui una geografia molts anys de Messi per gaudir, a no ser que Bartomeu decideixi tornar, pel que sigui. No, la petició... President, com està després de tot el que passa? Està veient el partit, president? Jo sí, estic veient el partit i es nota que ja no soc jugadors tan més tristos. Sí, més tristos. Però per la seva marxa, de veritat, no sabia. Més testos. Més testos. I està claríssim, no? Jo crec que Barça està jugant molt malament. No, per què? Si va guanyant. S'està sentint. Però, bueno, expresident, si està guanyant. Barcelona hauria d'anar... Expresident. Barcelona hauria d'estar ja 0-4. A mi... Si jo gratis ja. Sí. Sí, 0-4. Jo vull necessito fer una pregunta al president, que si no em rebentarà. Han dit molts que vostè ha estat el pitjor... Sisplau. Que vostè ha estat el pitjor president de la història del Barça. Com li sent això? President no. El president ha sigut el senyor Porta, que el senyor Porta és el pitjor president de la història de Barcelona. El senyor què? El senyor Porta. El senyor Porta. Hi ha el senyor Porta, després va venir el senyor Ocell. De l'anys 30, no? Era el president dels anys 30. Amb Agustí Montal. Senyor Porta, senyor Ocell, va venir després. Exacte. I després hi ha el millor president d'història de Barcelona, el president Bartomeu. I llavors, ara, després, el que vingui ara ja no pot fer-ho millor. Que vingui ara, pobre, bueno, es troba un Barça en auge, un Barça en prosperar, per molt de prosperar, i se troba, es troba un projecte platòric. Futuro. Un projecte molt de futur. Ferencváros, Dinamo de Kiev. Ara mateix és el més important. 0-3 no, No, perquè estan 1-2, gol de Ferencváros a la mitja part. Però el que ha marcat el segon gol es diu Carlos de Pena. Carlos de Pena... Només volia recalcar... Però Carlos de Espai Pena, Sí. O sigui que directament el que ha heredat el cognom, o sigui, van decidir posar-li el nom del pare perquè era aquest, no? Però els pares no l'estimaven gens. Home, és el seu cognom, pobre home, tenia aquest cognom. Senyor de Pena. Senyor de Pena. Doncs no està jugant... Si fa un partit de Pena... No, però ha jugat bé. Juga de Pena, que és descriptiu o és substantiu? A l'Ajax hi jugava.
de central de tant en tant. Quin esquema faries tu, perquè ens entenguem ara? El mateix que hi havia, Busquets al lloc de De Jong i De Jong al lloc de Ronald. Llavors, o sigui, seria De Jong central, Busquets fent de pivot. Busquets de pivot. Doncs ara veurem. Busquets, últimament... Mira, diria que ho has clavat, Com una almeja. De Jong ara mateix al costat de Clement Lenglet i Busquets en el lloc de l'holandès, per tant, si busqueu entrenadors, us passarem el currículum de l'Albert, vale? I el dia que el Koeman no pugui, truqueu i... Com el Joan, va. Les rodes de premsa us ho passareu bé. Sí, però també et diré, si mai em foten entrenador del Barça... Sense canvis a la Juventus. Molt important. Busquets fitxa per l'Inserso. No t'ho dic jo. Si a mi em fitxen... La teva revolució seria Busquets a l'Inserso. Barça Legends, ja. O sigui, Busquets, Barça Legends. La teva revolució seria tots els jugadors que estan per sobre de la trentena, Barça Legends. Menys Messi, també et diré. A jugar un dia a la Barcelona de Guayaquil, Barça Legends. Barcelona de Guayaquil, Barça Legends. Check. Està ara mateix trucant a la seva família per veure l'àrbitre si té beguda a l'acabar el partit, perquè ha d'anar acreditat. Els seus pares li han fet un certificat. Tenemos Macallan. Tenemos... Mamà, en holandès, No sé com és l'holandès, però mamà... Va, anul·la-li. Si li anul·len a Morata mateix... Seria el 5è gol anul·lat en 4 partits. Home, és que seria increïble. I ara s'està rient, està parlant amb sa mare, aquest tio. Però què està passant aquí? Mama, guarda flamenquines, guarda San Jacobos. Ara he pensat, i si en realitat de parlar amb el bar estigués un film musical, s'hagués posat un spotty, els àrbitres, no us molaria tant. Que es posés l'spotty, i espera que ho parlo i està escoltant Bad Bunny. Ella està safaera, així, però em molaria. Què diu? Hoy se bebe? Hoy se bebe, hoy se gasta. Hoy se gasta. Hoy se gasta. Llegó el momento, molt ja trigava, el Bartomeu ens ha dit que plega, traieu el cava. Sobre la taula tens una carta, la dimissió que ja fa molts mesos tots esperàvem. No guanyem la 6ena, que últimament fem pena. Aviat eleccions, el pròxim teu Marroni, guanyi qui guanyi, té feineta, que el Barto fot al camp. Cuita amb el Bayern, catraca. Guanyi qui guanyi, té feineta, que el Barto fot al camp. Vámonos! Ojo,